Hola, em dic Salvador García, soc en conservador del Museu Etnològic i de Cultures del Món. Amb motiu del Dia Internacional dels Museus, obrim aquesta reserva, que és un espai on habitualment no accedeix el públic. És on disposem de la major part de les col·leccions. No us desvetjo res de nou si us dic que la major part dels museus custodien més objectes als magatzems que no a les exposicions, i en el nostre cas disposem de 75.000 objectes, dels quals només exposem 4.500 en les dues seus. Les col·leccions estan al centre del museu, és allò que ens dona la identitat i és allò que ens diferencia de la resta d'institucions culturals. En el nostre cas tenim una gran riquesa de procedències, ja que disposem, per la història de la institució, d'objectes del territori, com aquesta ceràmica catalana i de la resta d'Espanya, però també objectes d'altres continents, com podeu veure aquí, aquesta ceràmica precolombina. Això ens permet parlar de la multiculturalitat que forja la societat de la ciutat de Barcelona i ens permet parlar de la interculturalitat com un valor fonamental que construeix aquesta ciutat on vivim tots. Bé, tenir cura de les col·leccions vol dir, per exemple, emmagatzemar-les en unes condicions de temperatura i humitat relativa controlades, disposar d'aquests armaris d'alta densitat, anomenats compactos, per tal d'aprofitar al màxim l'espai, i també vol dir documentar-les, investigar-les, interpretar-les, de manera que quan aneu a les exposicions compteu amb una garantia de coneixement previ que us dona el museu, per tal que vosaltres mateixos podeu construir la vostra lectura i gaudir de la vostra experiència estètica i cognitiva. Bé, nosaltres som un dels principals riscos de les col·leccions. Per això utilitzem guants, no pel tema del coronavirus actual, sinó que ja estem acostumats a fer-los servir, i per tal de protegir els objectes i també nosaltres mateixos. En aquest cas podeu veure com condicionem els objectes per tal de manipular-los el menys possible, com aquestes etiquetes amb els números d'inventari o amb aquestes escumes que impedeix que es donin cops quan obrim les calaixeres. Bé, tenim una gran varietat, com us dic, de col·leccions. Per exemple, aquí teniu aquesta joieria africana, que en breu podem gaudir-la en una petita mostra al Museu de Cultures, i és també un exemple de que no tot ho tenim en perfecte estat i que treballem dia a dia per conservar-les millor. Jo, és una confessió quasi personal, quan entro en aquesta reserva sento una mica de respecte, tant pels objectes religiosos com els objectes de la vida quotidiana. Per què ho dic? Perquè en molts casos aquests objectes religiosos són considerats com sagrats per les cultures de procedència i quan entren al museu es descontextualitzen i s'afegeixen altres valors com són ser obra d'art o testimoni històric o objecte etnològic. Però aquests objectes, per a les cultures de procedència, són objectes que són intermediaris entre allò diví i allò humà, entre el món dels vius i dels morts. I hem de tenir cura també, hem de respectar també aquestes creences amb allò que fem amb aquests objectes. I també passa el mateix amb els objectes de la vida quotidiana, que suposen, sempre penso que hi ha una vida darrere d'aquests objectes, unes persones que els van fer servir i tenen una història amagada dins d'ells, i intentem rescatar-la, recuperar-la de diferents maneres. Bé, simplement
vull dir-vos que us esperem quan tornem als museus, que l'experiència de visitar una exposició, d'ésser davant de subjectes és fantàstica i seguim connectats, us esperem i quan podem tornar als museus l'experiència serà encara millor. Tornarem als museus.